Hola, el tema d'aquest tutorial és la creació d'un qüestionari en format training dins de la plataforma Moodle. Aquest tipus de qüestionari és molt útil per poder avaluar el progrés dels nostres alumnes. Les característiques principals d'un qüestionari en format training són que permeten que els estudiants puguin rebre un feedback immediat i tinguin la possibilitat de corregir al moment el que no han fet correctament. La nota mínima a assolir en aquests qüestionaris és, per tant, un 10. Això anima molt als estudiants perquè poden aprendre al seu ritme i sense por a equivocar-se. En aquest tutorial veurem com crear un qüestionari en format training que ajudi als estudiants a aprendre i a consolidar els seus coneixements al seu propi ritme. Les instruccions les veurem pas a pas dins de la nostra plataforma Moodle de Leo Hidrasanes. El primer pas és accedeix al Moodle i selecciona el teu curs. El segon afegeix un mòdul de qüestionari. El tercer configura les opcions generals per crear un qüestionari en format training. I el quart pas afegeix les preguntes del qüestionari. Doncs el primer pas és obrir sessió dins del Moodle i seleccionar un curs. Jo estic situada als meus cursos, seleccionaré aquest curs, em trobo dins la part central d'aquest curs i haig de seleccionar una unitat on jo vull crear aquest qüestionari. Agafaré aquesta primera unitat i ara anem dins de la unitat. Per poder afegir una activitat o un recurs hem d'anar al mode d'edició que es troba aquí a dalt a la dreta. Ja tenim activat el mode d'edició i anem cap a sota, cap al final, i cliquem a afegeix una activitat o un recurs. Aquí tinc el recurs de qüestionari marcat com destacat perquè és un recurs que faig servir molt sovint. Es pot trobar també aquí dins d'activitats. Bé, seleccionem el qüestionari i el tercer pas és crear els paràmetres generals, les opcions generals del qüestionari. El primer és posar un nom al qüestionari. Jo aquí sempre especifico si el qüestionari és en format training, per aprendre, o en format test, un examen. És un training sobre frases fetes en català. Es pot posar una descripció, això és opcional. Ja tenim el títol del qüestionari, el nom. Aquí a la temporització no marco res perquè vull que estigui sempre obert i que els alumnes puguin repassar i repetir tantes vegades com vulguin el qüestionari. A la qualificació deixo la que hi ha per defecte, intents permesos, sense límits, i el mètode de qualificació la més alta. Aspecte, pàgina nova, cada pregunta o cada 5 preguntes, això és opcional. El que és molt important és aquí clicar a comportament de la pregunta. I el que tenim marcat per defecte és el següent. Barreja dins de les preguntes. Sí, això és el cas de les preguntes d'opció múltiple. Que cada vegada que s'obre el qüestionari sortiran barrejades les respostes de manera diferent. Podem deixar. I aquí, com es comporten les preguntes? Tenim activat per defecte la retroalimentació diferida, que és la necessària pels qüestionaris en format test, en format examen. Hem d'obrir la pestanyeta i marcar la retroalimentació immediata. Volem que els alumnes puguin comprovar al moment si han respost correctament o no, si han fet bé la tasca o no. A continuació, cliquem a Mostra'm més. I on posa no hem de posar un sí. Proporciona l'opció de respondre una altra pregunta.
Quan tenim activat aquest sí, significa que l'alumne té la possibilitat de tornar a respondre la pregunta que ha fet malament. Podem tancar. Aquí no cal marcar res. A l'aparença podem marcar mostra la fotografia de l'usuari, sí, la imatge petita de l'usuari. És una manera de personalitzar el qüestionari. Sortirà la imatge petita dins el tauler de navegació. Aquí ja no cal marcar res, aquí tampoc. A la retroacció global podem posar una retroacció global, com que tenen l'oportunitat de comprovar el moment si és correcte o no i de corregir. Tots els alumnes poden treure un 100%, un 10. Així que podem posar una retroacció global positiva. Jo he afegit aquesta retroacció global. Podem posar una fotografia. Felicitats, has obtingut un resultat excel·lent en aquest qüestionari sobre frases fetes en català. Continua així. El límit de la qualificació és un 90%, ¿vale? Així que tota la gent que arribi al 10%, al 100%, rebrà aquesta retroalimentació, aquest feedback. Aquí no cal fer res, aquí tampoc, però aquí sí, molt important, obrir la compleció de l'activitat. I aquí anem a l'opció de mostra l'activitat com a completada si es compleixen les condicions. Cliquem aquí i les condicions són l'estudiant ha de rebre una qualificació per completar aquesta activitat. Ja són les dues opcions que hem de marcar per crear el qüestionari en format training. Podem tancar, aquí no cal posar res, i desa els canvis i visualitza. Ja tenim el qüestionari, els paràmetres generals del qüestionari, els tenim ja posats, que són tots aquests. ¿Vale? Ara anem al qüestionari i el quart pas és afegeix una pregunta. Cliquem aquí i tenim l'opció aquí al costat, a la dreta, d'afegir les preguntes. Hi ha tres opcions. Afegeix una pregunta de creació nova o una del banc de preguntes de les preguntes que ja tenim creades o afegeix una pregunta aleatòria del banc de preguntes. Cliquem a afegeix una pregunta nova i hem d'escollir el tipus de pregunta. Per als diferents tipus de preguntes hi ha un tutorial específic. Agafarem aquesta d'opció múltiple, afegeix, i ara prepararé ràpidament una pregunta d'opció múltiple. Bé, ja he editat aquesta pregunta de multiple choice, d'opció múltiple. Primer de tot, el nom de la pregunta. Hem de posar un nom que ens ajudi a trobar aquesta pregunta dins del banc de preguntes. Com que és el training sobre frases fetes, he posat el número 1, l'opció primera, la primera pregunta que faig per aquest training. He posat una imatge, es pot posar imatges, vídeos, el que vulguem, i la pregunta és què vol dir la frase feta on hi ha pati i hi ha verd. A continuació, tenim la puntuació per defecte, que és un 1, i aquí tenim només una resposta és la correcta. En el cas de que tinguem 6 possibilitats i 3 són correctes, hauríem de marcar aquesta opció. Bé, només una resposta és la correcta. Voleu barrejar les opcions? Sí. Això vol dir que si s'activa aquesta ordre, les respostes es barrejaran en cada intent. Bé, la deixem activada. Sense numerar, es pot numerar amb lletres o números o cap numeració. Respostes possibles. En els patis sempre hi ha herba. Cap, no és correcta. Les disputes poden portar a trobar solucions. Aquesta és la correcta, per tant, té un 100%. I té una petita retroacció, un feedback. Aquest refrany ens recorda que allà on hi ha conflicte o disputes també hi ha l'oportunitat de trobar solucions i acords. O l'opció 3, el verd és un color que tranquil·litza.
Bé, intents múltiples, aquí podem penalitzar. Jo estic en contra de les penalitzacions, així que fora, un 0. Des als canvis, i ja tenim la primera pregunta editada dins d'aquest qüestionari. Podem reeditar, cliquem aquí i podem modificar el que vulguem. D'acord? Tantes vegades com vulguem, es pot reeditar, corregir, etc. Des dels canvis. Aquí tenim sempre l'últim. La primera edició, la versió 1, versió 2, i aquest és sempre la darrera versió. I aquí també podem modificar la puntuació. Si tenim una tasca amb 8 ítems, podem posar 8. I aquí podem anar afegint més preguntes. Ara veurem com queda aquest qüestionari. Anem a qüestionari. Previsualitza el qüestionari. I veureu que queda de la següent manera. Aquí tenim el tauler de navegació. Aquí està activada la meva imatge i el meu nom. Tenim una pregunta. Puntuació i podem editar la pregunta aquí també. Què vol dir la frase feta on hi ha pati i hi ha verd? Aquí he vist que m'ha quedat molt d'espai, així que reeditaré això. Clico aquí i faig la reedició. Bé, he reeditat la pregunta, he tret ja aquest espai que ha quedat, però no es veu. Per veure la modificació que he fet, cliquem aquí al costat i comencem una previsualització nova. Ara podrem veure les modificacions que hem fet. Vale? Molt bé, l'alumne ara pot marcar l'opció. Marquem aquesta, el verd és un color que tranquil·litza, i comprovem si és correcte o no. Ens posa que no, no és correcta. La resposta correcta és aquesta. Torna a respondre a la pregunta. Tornem a respondre a la pregunta i ja podem seleccionar la correcta. Comprova. I sí, surt que aquest és correcte i surt aquest comentari sobre aquesta frase feta. Al tauler de navegació es posa en verd. Bé, acabem l'intent. Envia-ho tot i acaba. I ara surt que hem necessitat més d'un minut per fer el qüestionari. Hem obtingut la qualificació 10 i tenim aquí la retroacció global. Felicitats. I les preguntes fetes. Aquest seria un qüestionari en format training. Els qüestionaris en format training són, per tant, una eina ideal per fer un seguiment de l'avaluació formativa dels alumnes. Una avaluació formativa centrada en proporcionar feedback i orientació als estudiants durant el procés d'aprenentatge i donar l'oportunitat a tots els alumnes de ser alumnes 10, de ser alumnes excel·lents.